Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. S'ha acabat el mes de desembre i us porto les noves adquisicions d'aquest mes que estan totes concentrades en el passat Saló del Manga de Barcelona. Les vaig passant molt ràpidament per fer un vídeo molt curtet i molt ràpid. Gràcies a tots per veure el vídeo. Dentro intro i comencem. Comencem, com sempre, amb Bola de Drac. Aquest cop no és cap còmic ni cap manga, sinó són les 3 pel·lícules que es van doblar el passat mes de setembre en català, editades per Selecta Vision, en Blu-ray. Tinc un problema, i és que no tinc Blu-ray. Amb aquesta compra, Selecta Vision us podies adquirir una carta col·leccionable, que és aquesta, del total de 6. Aquesta és la primera. D'acord, les noves pel·lícules, les pel·lícules de Bola de Drac que faltaven per doblar-se. El Guardians de la Nit número 14. I sembla ser que estem arribant al final d'un nou arc de Guardians de la Nit. El número 14 de Guardians de la Nit, editat per Norma Editorial. No és cap manga, però sí que és un còmic. Són los secretos del còmic d'en Timoneda, de los autores de la Jam. El segueixo a Twitter i a Instagram i sempre m'ha fet molta gràcia el seu humor i vaig decidir adquirir-lo al mateix Saló del Manga. Secretos del còmic de Timoneda. Número 17 i número 18 de My Home Hero. Per fi estic al dia d'aquesta sèrie. Un llibre, Mentre duri les espelmes, d'en Josep Rodríguez Ferrer. En Josep, que el segueixo a Instagram. Una història d'amor entre dos nois que fins aquí normal, però un d'ells és mort. Un llibre de gènere BL, Boys Love, en català. Molt recomanable i molt interessant aquest llibre d'en Josep. Mentre duri les espelmes. S'ha editat per Boliana Edicions. També per primer cop Punsojo, aquest me l'estic llegint ara mateix. Editat per Oso Comics, Silver Day. M'està agradant més del que pensava. Tampoc no sabia si era el meu estil o no. Per això la veritat és que és superxula. Però estic molt content d'haver-ho començat. Silver Day, editat per Oso Comics. També d'Oso Comics, el número 2 de Megaman Megamix, que venia amb aquestes targetes, alguns dels robots de Megaman. Encara no l'he començat, com veieu tinc molta feina endarrerida, però ja tenim aquí el número 2 de Hitoshi Ariaga, Megaman Megamix, que amb aquest s'acaba la col·lecció. I també d'Oso Comics em vaig fer amb Getter Robot, de Go Nagai, el primer volum, de 2, seguia una miqueta amb els que tenia de Dynamic Heroes, on sortien tots els seus personatges, doncs he agafat aquest, que és un altre dels seus herois. Una tassa d'Embú Real, que, suposo que ja el coneixeu, però aneu a veure els seus perfils a TikTok, Instagram, i veureu els grans cosplays que fa. I, fora dels còmics, em vaig agafar aquest Funko de l'Obezno. No l'he obert encara, el tinc aquí, amb aquesta capsa. La veritat, no sé si obrir-lo, és molt xulo. No sé si us veurà bé, si no, aquí us deixo una fotografia. Aquest Funko de l'Overno amb aquesta portada. Doncs aquestes han estat les adquisicions d'aquest any del Manga Barcelona. Recordeu donar-li like al vídeo, si no teniu res millor que fer. Moltes gràcies a tots per veure els meus vídeos, us ho agraeixo de veritat, els que heu estat allà, els que veniu de tant en tant també sou benvinguts. I fins aquí, ens veiem l'any que ve, passeu molt bones festes, adeu!